Avui denunciem que l'Ajuntament dona l'esquena a la gent gran i ho fa quan no potencia la vida als barris, quan no existeix aquesta xarxa de suport imprescindible per la gent gran. Ho fa quan no s'ofereix un transport públic de qualitat. Ho fa quan no s'incorpora una veritable perspectiva de gènere a les polítiques municipals. Es fa quan l'oferta cultural no és assequible ni adequada a les persones grans. I ho fa quan no es compta amb espais verds que actuïn com a refugi climàtic. Per tant, l'Ajuntament està practicant l'edatisme institucional. Des de la CUP reclamem vides dignes i un envelliment de qualitat per la gent. L'habitatge, un espai on viure. L'alimentació, que sigui saludable i assequible per totes les persones. I la cura de la salut. Hem de tenir en compte que les persones anem més enllà. Necessitem activar la nostra estima, activar el reconeixement social. No podem permetre que les persones grans visquin aïllades del seu entorn. Estem en aquest espai on reclamem que hi hagi una residència pública de qualitat, propera a la ciutat, que mantingui a les persones dins d'aquesta societat i que no se sentin aïllades. Volem denunciar també la precarització laboral que pateixen les persones que treballen en el servei de cures. És per aquest motiu que volem municipalitzar el servei del SAT, per més transparència i per un servei de més qualitat.